El turisme és dinàmic i canviant, ho és per la pròpia naturalesa de les persones que el configuren. Les tendències, les ofertes, les destinacions del món, tot va fent que hi hagi un canvi d'usos, de tendències, de modalitats i d'ofertes. Per tant, tot aquell àmbit de formació que vol servir al sector turístic i el vol fer créixer i progressar amb uns estàndards de sostenibilitat i de bon funcionament de les ofertes i les demandes, han també d'actualitzar coneixements, formació, recerca, han de transferir aquesta recerca al món de l'empresa i de tot això i d'aquests canvis en els últims anys és del que es parlarà en aquestes dues jornades d'avui i de demà. El programa de les jornades és compartir les diferents experiències amb algunes taules rodones i una part que no sé si és la més important però és la que jo trobo més interessant, que hi ha diferents estudiants que presenten treballs finals de carrera relacionats amb turisme. I això és molt important perquè el tema d'ajudar el nou talent i les persones que estan acabant la carrera a fer la transició cap al món professional, la que hagin de defensar, encara que sigui davant d'un propi col·lectiu universitari, el seu projecte és una cosa molt important i molt interessant.